Hola, com anem? Avui us vull parlar d'aquesta novel·la, El trist final d'en Policarpio Quaresma, de Lima Barreto. És una novel·la que explica la història de Policarpo Quaresma. És un funcionari del Brasil. La història se situa a finals del segle XIX. I és una història en la qual doncs, se'ns explica que en Policarpio Quaresma és una persona apassionada del seu país, estima molt el Brasil, i des dels 18 anys ell que ha anat estudiant constantment doncs, tot el que té referència amb el seu país, la geografia, la cultura, el folklore, l'economia, la sociologia, la història. És un apassionat del seu país i tota la seva vida ha tingut una vida tranquil·la de funcionari, allò rutinari, però quan arriba a la quarantena doncs, decideix que aquesta passió, aquest amor patriòtic pel Brasil doncs, ha de servir d'alguna manera per regenerar el país i per fer que el país doncs, sigui un país autosuficient i una potència mundial de primer ordre, no? I ell creu que cal una regeneració. I, a conseqüència dels seus estudis, ell creu que una de les coses més importants és dotar el Brasil d'una nova identitat, no? I creu que aquesta nova identitat ha de passar per el canvi de llengua. O sigui, el portuguès que es parla, que és la llengua dels colonitzadors, doncs ha de deixar banda i ha de ser oficial la llengua originària dels primers pobladors del Brasil, que és el tupí-guaraní. I ell ho proposa això amb els seus superiors i bé, i aquí doncs, hi ha un daltabaix, no? Els seus superiors creuen que això és impossible, que és una bogeria i creuen, efectivament, que ha perdut el senderi, no? en Quaresma. Els seus veïns i els seus coneguts, d'alguna manera, també ho pensen. Però ell ho defensa fermament, de tal forma que, al final, doncs, acaben tancant-lo en un manicomi, no? Si passa ja una temporada, aquesta passió d'intentar introduir el tupí-guaraní com a llengua oficial doncs sembla que s'atenua, però ell continua amb la seva empresa de regenerar el país, no? I creu que una de les formes també és amb l'explotació racional de les fonts de riquesa del Brasil. Ell té una finca al camp i aleshores s'hi trasllada allà i intenta, doncs, a la seva finca, amb els seus camps, etc., introduir nous tipus de conreus, noves tecnologies, etc., per demostrar que el Brasil, si això que ell fa a petita escala, a la seva finca, es fes a gran escala, doncs el país seria un país autosuficient des del punt de vista de producció d'aliments i agrícolament, no? Vet aquí que aquí ja també topa, principalment amb els veïns d'aquesta finca, que estan acostumats a tenir una vida molt, diguem-ne, rutinària, en qüestions d'agricultura, etc., i el veuen amb ell com un extravagant, no? Com una persona que no toca gaire, no? I bé, aquí ja comença a tenir problemes amb els veïns, però ell és molt tenaç i insisteix, no? I en el decurs d'aquests moments doncs, es produeix al Brasil un canvi de règim en el qual doncs, puja al poder Floriano, que és un militar que doncs, ell considera doncs, que és una oportunitat de canvi, una oportunitat de regeneració del Brasil, no? Si va cap a la capital i s'hi afegeix al cercle de poder d'en Floriano, que té feines a reprimir una revolta que va contra ell, perquè en Floriano no deixa de ser un dictador. En un principi,
en Policarpo, en Quaresma, doncs ha redactat un, com una espècie de memoràndum que se'l fa llegir amb en Floriano, i en Floriano passa olímpicament d'ell, ni se'l llegeix ni res, només se n'assabenta del que proposa i el titlla de visionari, i aleshores doncs no li fa cas. Llavors, aquí comença una mica quan en Quaresma comença a decebre's una mica d'en Floriano i acaba doncs denunciant la seva política, perquè en Floriano esdevé un dictador gairebé, i denuncia, i en Quaresma denuncia doncs l'abús de poder que fa amb els revoltats, etc. I això el condueix a ser considerat com un traïdor. I d'aquí doncs aquesta fi tan trista que el Limo Barreto doncs ens explica en el títol, i que en realitat és això, és la fi d'en Quaresma d'una forma molt trista, perquè acaba empresonat i no se sap ben bé com acabarà els seus dies. La novel·la és una novel·la doncs que és una crítica càustica al sistema, diguem-ne, de les elites i de la societat brasilera de finals del segle XIX, i és una crítica doncs que ataca ferotgement doncs la indolència, la deixadesa dels funcionaris, de les elites, però també de tota la societat. I és també una crítica mordaç doncs aquesta manera de fer, d'intentar doncs mantenir l'status quo, i és també una idea doncs que ens explica com una persona sola, la persona sola, l'individu sol, doncs vol canviar, vol regenerar una societat, i es troba amb la força inexorable de la realitat, que allò que un creu que podria ser bo per la societat i per en general pel país, doncs la resta ho considera com una extravagància, com res, com una actitud visionària, no? En Quaresma doncs és víctima d'aquesta situació. Jo, llegint-la, m'ha recordat una mica el Quixot, no? Quan s'enfronta amb els molins, aquella idea que té en Quixot de que els molins són gegants, i és això, no? En Quaresma, en realitat, té una visió doncs bastant, diguem-ne, subjectiva del que és la realitat en general, no? També, quan està el capítol de la... quan està a la finca i intenta introduir innovacions tecnològiques a l'agricultura, etc., m'ha recordat molt també la novel·la de Flaubert, Bouvard et Pécuchet, que és una novel·la també en la qual doncs aquest parell de parisencs intenten doncs a través de la ciència i de la tecnologia doncs canviar la seva societat, no? I una mica també m'ha recordat a l'Ignatius de la Conxorxa dels Censes d'en Kennedy, perquè també és un visionari doncs que ell té una idea pròpia de la societat i s'enfronta també amb això, amb la realitat dura i pura, i aleshores doncs en Quaresma seria una mica de cadascun d'aquests personatges que acabo d'esmentar, no? És una novel·la doncs que té una crítica molt àcida a la societat, i sobretot a aquesta indolència, aquesta poques ganes de proactivitat de la gent que ja està acomodada amb una situació i no vol cap canvi, encara que aquest canvi representi doncs una millora, perquè en principi el que proposa en Quaresma és per millorar. És una novel·la que té tons d'humor, o sigui, ens ho passem molt bé quan la llegim. Hi ha alguns personatges entranyables, com en Ricardo, per exemple, que és l'únic amic que té en Quaresma i que el comprèn en realitat, però
en Ricardo és un poeta, és un guitarrista, no? I aquí en Lima Barreto també ens vol criticar això, no? El menyspreu de la cultura, de la sensibilitat, de l'art, d'alguna manera, i que té aquesta societat indolent, no? Aquesta societat que vol continuar amb un status quo, doncs, que beneficia només a les elites i perjudica a la majoria de la societat. És una novel·la, doncs, que ha editat Atdes i Ara, que ha recuperat pels lectors catalans. Atdes i Ara està fent una feina molt, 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 molt important i molt necessària per posar-nos en català molts textos que, si no fos per aquesta editorial, no existirien en català. I jo crec que paga la pena. La traducció l'ha fet Josep Domènech. És una traducció magnífica i us l'aconsello del tot, perquè és una novel·la, doncs, que us ho passareu bé, per això, perquè té notes d'humor i a més, doncs, n'aprendreu moltíssim sobre la condició humana, que és el que sempre fem quan llegim bona literatura. Doncs res, doncs au, que tingueu bones lectures i fins aviat.